Arribat el dia de la reunió de la Junta d'Avaluació, Clickedu us ofereix l'acta d'avaluació, una eina per ser utilitzada mentre esteu reunits o per omplir-la a posteriori. Per poder escriure l'acta, cal haver convocat la reunió a la plataforma prèviament. Com a administradors de Clickedu i amb el permís, permet escriure les actes d'avaluació i triant l'etapa i accedireu des de Administració, Documentació, Avaluacions, trieu una classe i aneu a baix de tot a l'apartat Actes i feu clic a Escriure. Si aneu com a tutors de la classe, no fa falta cap permís i accedireu des de Matèries, Avaluacions, trieu la vostra classe, aneu a baix de tot i aneu a Escriure acta. Tornem com a administradors, a la pantalla d'abans. Amb l'opció Preacte a veure, accedireu al document de l'acte però no el podreu editar. Per omplir l'acte d'avaluació, clicareu a Escriure. A la part superior de la pantalla teniu la possibilitat d'imprimir-la o exportar-la. Inicialment podreu comprovar quines matèries estan tancades i les que no, i seleccionar quines persones convocades han assistit a la reunió. Podeu fer clic per posar la seva assistència. Si ha vingut alguna persona que no estava a la llista de convocats, clicant a l'ull ens dona l'opció d'afegir altres persones de l'escola com a docents, psicòlegs, equip directiu. A la part d'observacions generals sobre el grup classe, escriureu aquells comentaris de tot l'equip docent que vulgueu que quedin registrats internament a l'acte. A més, amb el permís modificació de les notes en les actes d'avaluació i el resum d'avaluació, podreu modificar les notes. Recomanem donar aquest permís als responsables d'etapa, coordinadors o tutors. Podreu anar afegint comentaris i observacions dels docents per a cada un dels alumnes i fer-les visibles als pares, als butlletins de notes o que quedin registrats únicament a l'acte. Si heu de repetir algun comentari a tots els alumnes, podreu utilitzar l'opció Copiar observacions seleccionades. Si teniu configurades observacions genèriques a la vostra plataforma, si aneu a la icona de la graella, us apareixeran les frases que heu creat i només les haureu de seleccionar i triar si són pels pares o per la reunió. Des del nom dels alumnes es pot accedir a la seva fitxa. Al final de la pantalla us trobareu unes senzilles estadístiques sobre la quantitat d'alumnes aprovats i suspesos. Guardeu i sortiu de l'acte. Recordeu que cal haver escrit l'acte per poder tancar l'avaluació d'aquella classe. A l'acte podreu veure les notes i observacions de cada alumne, tant de les matèries tancades com de les que no, sempre que ho tingueu configurat des de Administració, Acadèmic, Configuració del curs escolar, trieu una etapa, aneu a baix de tot, aneu a Acte d'avaluació i a l'apartat Observacions, aquí podreu configurar-ho.